Què tal estan? Benvinguts un dia més a una nova edició de Ventana a la Safor en este dijous dia 9 de febrer de 2012. Mica en mica anem incorporant noves seccions, nous espais a este programa i avui volíem presentar-los un nou espai en Ventana a la Safor on volem tindre en compte les opinions dels més joves. Per això, tots els dijous ens acompanyaran els representants dels tres principals grups polítics en la ciutat de Gandia, però els representants més joves d'aquestes formacions. Passe a presentar-los a continuació. Ens acompanyen Daniel Terrades, que és secretari d'Associacionisme de Noves Generacions de Gandia. Molt bon dia, Daniel. Moltes gràcies, molt de gust. Gràcies. José Manuel Prieto, que és secretari general de Joves Socialistes de Gandia. Molt bon dia. Hola, bon dia, gràcies. I també ens acompanya Alicia Izquierdo, que és secretària comarcal del Bloc Jove Compromís Safor Valldigna. Molt bon dia, Alicia. Bon dia. Gràcies també per acompanyar-nos. Ja coneguem les xifres de l'atur. Este serà el tema que ens ocuparà en este primer espai de la tertúlia de joves en Ventana a la Safor, corresponents al mes de gener, xifres que continuen pujant. En el dia previ que el Consell de Ministres aprove una reforma laboral, la taxa d'atur juvenil a Espanya situa al voltant del 48% i des d'Europa, des del Comitè Econòmic i Social Europeu, s'ha assenyalat esta mateixa setmana, en una visita que ha fet una de les seues representants a Espanya, que esta taxa és la pitjor i més crònica de tots els països europeus. Sembla que el tema de l'atur juvenil, en este 48%, hauria de fer que les instàncies competents prengueren mesures en l'assumpte. Jo volia, en primer lloc, saber l'opinió de Daniel Terrades. Sí, bé, la veritat és que l'atur juvenil està convertint-se en un autèntic drama social a l'actualitat a Espanya. Pensem, perquè tinc les dades així, si volem, les podem repassar una miqueta. Actualment, com bé has dit, tenim una taxa d'atur d'un 48%, però aquesta mateixa taxa, abans de tot això de l'explosió de la bombolla immobiliària i de la crisi, en Espanya situava en l'any 2005 en un 19%. De la mateixa forma, si comparem les dades d'Espanya amb les de la mitjana europea, comprovem que en aquesta mateixa data, en 2005, sí que és cert que anaven més o menys a la part. Espanya tenia un 19% d'atur juvenil, mentre que Europa tenia un 16%, però que ara s'ha disparat d'una forma molt agressiva amb aquest 48% d'atur juvenil a Espanya, amb un 20% d'atur juvenil de mitjana europea. Els joves, la veritat és que s'han vist envoltos en un, podríem anomenar un cercle viciós d'atur, de sous miserables i de treball temporal. Els principals problemes que detectem nosaltres són problemes del sistema educatiu. Ens donem compte que els joves, a l'acabar la seva formació, no estan del tot preparats per a inserir-se al mercat laboral per falta de, tal vegada, un tipus de coneixement més pràctic, més aplicat al que seria la vida laboral, i problemes també relacionats amb l'anterior, amb el mercat laboral en si. Ens donem compte que la bombolla immobiliària va explotar i en Espanya ens quedem tots mirant-nos uns als altres pensant ara què va produir Espanya? És un problema molt seriós. Tenim problemes de competitivitat en el que és l'economia espanyola, explota la bombolla immobiliària, com he dit anteriorment, i ens quedem pensant què anem a produir ara. L'economia orbitava al voltant d'una rajola que al final ha explotat i que ha sigut la verdadera causant d'aquest drama. I puc comprendre el que segurament argumentaran la resta de contertulis, que sí que és cert que va ser durant el govern de José María Aznar que es va proposar la llei de sòl, que en part va ser un dels ingredients que a la postre ens va donar tot el que és això de la bombolla immobiliària, però també a l'arribar al poder el Partit Socialista es va trobar amb aquesta situació com un oasi enmig del desert, a la qual es va agarrar i fins i tot l'anterior president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, va arribar a dir allò que Espanya havia entrat en la Champions League de l'economia mundial, quan es donen compte que ara, amb no poques penes i treballs, estem lluitant per la permanència. Tot això ha produït una sèrie de desajustos molt grans entre el que és la demanda i l'oferta de treball qualificat, sobretot de tots aquests joves que eixen de la universitat i es pregunten què podem fer ara. Aleshores tenim problemes de sobrequalificació per una banda i falta d'experiència en implementar aquests coneixements en el que són les empreses. La realitat ens mostra que a dia d'avui tenim un problema que s'ha vingut a anomenar el de fuga de cervells, és a dir, els joves qualificats del nostre país decideixen
emigrar fora, anar a altres països de la resta d'Europa on no tenen aquestes taxes d'atur tan altes, cas d'Alemanya o d'Holanda, i això, a part d'acarrear uns costos econòmics, perquè donem-nos compte que estem empleant temps i diners i recursos en educar a uns joves que a la postre no van a retornar aquesta inversió que s'ha fet en ells, sinó que la van a retornar en altres països, perquè sí que s'argumenta, no, els joves van però pot ser que tal vegada tornen. Això és molt relatiu. Un jove d'uns 22, 23, 24 anys que emigre i que aconseguisca establir-se en un lloc i tindre una certa estabilitat, tal vegada seria complicat que fer-lo tornar així. I amb això tenim els costos, com he dit, els costos econòmics i també els costos en capital cultural. Cal tindre en compte que els joves que estan emigrant són els joves millor formats de la història i això és una cosa molt greu. Com a solucions, jo el que entenc és que les solucions passen per dos tipus de terminis, podríem dir. Una en el curt termini i una altra a llarg termini, que n'hi hauria que replantejar tot el sistema educatiu. A curt termini, com ja has proposat tu abans, demà s'enceta una reforma laboral en la que sí que es contemplen bonificacions a la contractació de joves i a llarg termini, pues bé, jo realment, al conèixer la notícia que Mariano Rajoy transformava el Ministeri d'Economia en Ministeri d'Economia i Competitivitat, sí que em vaig sentir prou satisfet, perquè això és un dels greus problemes de l'economia espanyola, la falta de competitivitat i sobretot, traduït al que és l'economia espanyola, la falta d'idees d'innovació, i no innovació en els sectors tradicionals de l'I+D, sinó que totes i cadascuna de les empreses poden i deuen innovar per tal de trobar un nou model econòmic. José Manuel, a tu lo del Ministeri d'Economia no t'ha agradat? Perquè he vist que feies gestos. No és que no m'agrade, i tant de bo servira. Jo crec que en l'atur no hi ha solucions màgiques. A Gandia alguns van creure que sí, per això un dels mantres electorals del Partit Popular a la ciutat va ser l'hora empleo, però jo crec que no hi ha mantres, no hi ha solucions electorals ràpides i immediates, i s'ha demostrat quan l'alcalde de Gandia porta 7 mesos en el càrrec i tenim la xifra d'atur més alta de la història, i s'ha demostrat amb un Rajoy que ahir en el Congrés ja es va amoldar a aquesta nova realitat, ja no era el Soluciones Ahora que portaven com a lema electoral, sinó que va dir en el Congrés dels Diputats en una compareixença que no anaven a vindre les solucions de manera immediata, que el 2012 anava a ser un any difícil i que quant a l'atur les xifres anaven a empitjorar, si és que poden empitjorar, perquè el drama social ja afecta a milions de persones en aquest país i especialment a milions de joves. Jo compartisc un poc l'anàlisi de fons que fa Dani, que ja no ha nombrat tant a Zapatero, serà perquè Rajoy ja porta unes quantes setmanes en el càrrec i ja veuen que això de l'atur no és tan fàcil de solucionar. I entre aquestes solucions que podem compartir, o aquest diagnòstic inicial que podem compartir, és que s'ha de lligar la dignitat amb la seguretat, que la dignitat i la seguretat en el treball són compatibles, que la dignitat ha de ser igual a treball i que treball ha de ser igual a drets. Per això, quan es planteja una reforma laboral, nosaltres veiem amb prou escepticisme que la principal proposta, encara que oculta, del Partit Popular siga abaratir el despatxament. Nosaltres pensem, i és una de les propostes que incorporàvem en campanya i que hem de defensar en el Congrés quan es tramita aquest projecte de reforma laboral, que el que s'ha d'abaratir no és el despatxament sinó la contractació, precisament, perquè és una de les eines que permetrà la incorporació al mercat laboral de milions de joves que en aquest moment ho estan passant molt mal i que a banda estan molt ben formats. Ara, quan es tramite la nova reforma laboral, hem de tindre, a banda de compartir aquest diagnòstic inicial, pense que algunes de les solucions ben a les clares i ben concretes per poder dur a terme una reforma que siga realista i que no responga sols a les aspiracions o als desitjos del Partit Popular. Hem de pensar, per exemple, què va passar entre aquest 1,5 milió o 2 milions de joves que se'n van anar sense cap tipus de formació a viure de la construcció, que és cert que van viure molt bé, que és cert que van formar part d'un somni que els permetia cobrar 3.000 euros al mes, pagar un cotxe, pagar una hipoteca, però quan hem vist que l'estat de benestar no era tindre un Audi A8 en la porta de casa, o que l'estat de benestar no era poder pagar una hipoteca, fins i tot 2, o especular amb la compra-venda de pisos tenint 18 anys, 3.000 euros de sou i sense cap tipus de graduat escolar o formació a la butxaca, quan hem vist que tot això s'acabava, hem de fer front a un problema molt greu, i és que tenim, com he dit abans, entre 1,5 milió i 2 milions de joves que es van incorporar al mercat laboral, que ara estan fora del mercat laboral, que estan excluïts socialment. Ahir, segons dades de la Unió Europea, estan també fregant el risc de pobresa o d'exclusió social i que en aquest moment estan exclosos de qualsevol oferta laboral perquè no tenen ni la qualificació ni la preparació necessàries perquè aquest somni de la bombolla immobiliària es va acabar. I hem de tenir en compte també quina és la trajectòria de les autoritats polítiques o dels governs autonòmics i municipals per a lluitar contra l'atur i frenar aquest tipus de polítiques regressives en matèria d'ocupació que ens han dut també fins on estem, a banda de
a banda de la conjuntura econòmica o de la situació que ens ha dut fins ací. M'estic referint a què és el que han fet els governs autonòmics o els governs municipals i no es pot tornar a fer per a no tornar a estar mai més en aquesta situació. Si en Espanya tenim un 25% més d'aturats que a l'inici de la crisi, hi ha comunitats autònomes que superen aquesta xifra per molt. La Comunitat Valenciana no té el 25, té el 33,54% més d'aturats que a l'inici de la crisi econòmica. Madrid té el 30,87, és a dir, entre un 5 i un 8% més d'aturats que la resta de les comunitats abans de l'inici de la crisi econòmica. Si el percentatge d'aturats en Espanya ha crescut el 129% en els últims anys, en la Comunitat Valenciana creix el 194% i en Madrid creix el 260%. Què vull dir? Pues que mentre hi havia comunitats autònomes que creixien en polítiques d'inversió d'ocupació el 10,5%, algunes comunitats com la Comunitat Valenciana reduïen un 4% les polítiques de lluita contra l'atur i de foment de l'ocupació. Vull dir que aquest no era el camí. Què hem de fer per a tot això? Primer, evitar aquestes polítiques d'ocupació que ens han dut fins ací. La Comunitat Valenciana és una de les comunitats amb més atur i jo vull recordar-ho perquè l'atur és una competència autonòmica i així fa 16 anys que governa el mateix partit polític. I segon, una inversió que passa per lligar, ho ha comentat Dani abans i jo també estic prou d'acord, la formació amb l'ocupació. Vull dir que els contractes, que siguin uns contractes d'aprenentatge, es lliguen després, primer amb la inversió en investigació i desenvolupament, amb la recerca en les universitats, i després amb la possibilitat de que els sectors punters, que en temps de crisi econòmica no sols no estan destruint ocupació, sinó que estan creant-la, puguen incorporar a molts joves que en aquest moment se n'estan anant cap a altres països i que a través de contractes d'aprenentatge podríem lligar-los a les empreses. És una de les propostes que ja dic portàvem nosaltres en el nostre programa electoral i que pensem que s'hauria d'incorporar a aquesta reforma laboral que tramita el govern en aquest moment i que de totes, si volem encertar en aquest tema, no ha de ser una reforma sectària i pactada sols amb la majoria absoluta de Rajoy. Anem a sentir ara l'opinió d'Alicia Izquierdo, representant del Bloc Jove. Doncs bé, com ja han comentat també els meus companys, han fet una mena d'anàlisi així generalitzat, per tant no vaig a repetir tampoc les dades. M'hi vaig a centrar quasi exclusivament al País Valencià, a la comarca de la Safor i en aquest cas també a la ciutat de Gandia. Nosaltres venim com a representants polítics de la pròpia ciutat i de la comarca i aleshores està molt bé de parlar de percentatges, per exemple, anivellant-los a Europa, però realment la realitat que tenim al voltant és la més propera, podríem dir-ne la local i la comarcal. En aquest mes de gener hem vist incrementat a la ciutat de Gandia en un 3,3% el que és el nombre d'aturats. Això implica unes 300 persones més a l'atur, s'incrementa una miqueta més quan parlem del conjunt de la pròpia comarca de la Safor. He sentit algunes coses en les quals no estic d'acord. No pense, per exemple, com ha dit Daniel, que canviar el sistema educatiu o replantejar el sistema educatiu siga la solució per a la creació de llocs de treball. No necessàriament. Estem davant de la generació de joves millor preparada de la història, qui més qui menys té una carrera, dues, una carrera i dos màsters, postgraus, ha eixit a estudiar a l'estranger, parla dues llengües, etc. Per tant, no és una qüestió de falta de qualificació, podríem dir-ne com he sentit en algun moment, ni falta de preparació a nivell d'inserció del món laboral. Tu pots estar molt ben qualificat i molt ben preparat, però si no hi ha llocs de treball no te van agarrar mai per a treballar. O sigui, això és una cosa bàsica. Per tant, pense que realment és la qüestió de la creació de llocs de treball, de fomentar realment el fet de facilitar la creació d'empreses per part dels joves emprenedors, realment el fet d'invertir més en investigació i desenvolupament, en el I+D, que coneguem així amb les sigles, és a dir, és tot aquest conjunt de coses. Pense que la reforma del sistema educatiu, tal com s'està plantejant, o l'última proposta que ha eixit per part del govern espanyol, en aquest cas, que encara no està molt dibuixada, està certament prou desdibuixada, sols sabem que volen canviar el batxillerat posant 3 anys i 3 anys a l'ESO. Jo que vinc com a treballadora del propi sistema educatiu pense que això no és la solució. Si voleu un altre dia ja podríem parlar del tema i podria explicar el que vivim realment dia a dia dins dels centres escolars i en primera persona un poc quina és la realitat així més crua. Pense que realment el que hem de fer ja és facilitar i fer propostes concretes. L'anàlisi està molt bé, però en aquest moment a l'estat espanyol governa el Partit Popular, al País Valencià governa el Partit Popular i a Gandia governa el Partit Popular. Per tant, hem estat veient que mes rere mes s'està incrementant la taxa d'atur, la qual cosa vol dir que no vaig a trencar una llança a favor del Partit Socialista, que també podria haver fet moltes coses i no les ha fetes, o ha fet les que ha pogut, certament, però també penso, com ha dit José Manuel, que el propi Partit Popular s'ha donat compte que no era tan fàcil la situació en la que estàvem. No es tractava de dir el PSOE no està fent res, es tractava de dir què vaig a fer jo.
i on estic esperant sentir certes propostes concretes sobre què és el que va fer el Partit Popular, tant a nivell local com autonòmic com a nivell de l'estat espanyol, per a anar tallant el que és aquest increment constant de la taxa d'atur. Nosaltres des del bloc ja hem plantejat diverses vegades, se va fer també una comissió contra l'atur a nivell comarcal, no sé si ho recordeu, el Paxafor, que s'acordava que entre els 3 grans municipis de la comarca, és a dir, Tavernes de la Valldigna, Oliva i Gandia, podíem dir per fer una miqueta per tirar una miqueta del carro, ja que són els 3 municipis amb més població. Sembla que la cosa no ha eixit endavant. També hem plantejat al propi Ajuntament de Gandia la creació d'una comissió que s'encarregui realment i que aglutine tots els agents implicats, és a dir, per part dels sindicats de treballadors, per part dels propis empresaris, etc., per donar solucions reals. Nosaltres estem a la disposició del govern local, del govern autonòmic i també del govern de l'estat espanyol, perquè ja tenim diputat també a les Corts Espanyoles, d'aportar tot allò que nosaltres considerem que va beneficiar a la creació dels llocs de treball, que és bàsicament el més important, i així ho dic tant als companys de la resta de partits. Pense que és en aquest moment un dels problemes més greus que tenim al conjunt de la societat, és més en les enquestes aquelles, quan se pregunta a la gent quina és la cosa que més et preocupa, ha quedat fins i tot desbancada la qüestió del terrorisme, que durant molts anys va eixir com a primera preocupació i la primera que hi ha és la de l'atur. Per tant, pense que així s'hem d'oblidar una miqueta dels colors polítics, hem d'oblidar una miqueta què és el que diu cada partit i realment pense que s'hauríem d'assentar seriosament i intentar aportar tant uns com altres quines són les nostres idees. Pot ser unes siguin millor, altres pitjors, unes més viables, altres menys inviables, però possiblement amb allà podríem dir-ne que la cosa anirà més. Pense que els joves valencians són joves que s'han preparat. És cert que la bombolla immobiliària va durar molts joves a pensar que hi havia un món laboral, podríem dir-ne que sempre estaria allí i donaria moltíssims diners, però les pròpies persones que sí que sem, podríem dir-ne, vinculat al món de l'educació, i els meus companys també, per exemple, i tenim estudis superiors, etc., s'hem trobat moltes vegades també amb l'entrebanc de no trobar feina una vegada hem realitzat barbaritat de carreres i màsters i postgraus. Tot i que tots coincidim en que estem davant de la generació més preparada de la història, també n'hi ha un alt percentatge, un 40% crec que és, de persones que no contenen en formació secundària. Com hem de combinar aquestes dues realitats que es donen en la joventut espanyola en general? Sí, realment és la doble vessant del problema de l'atur juvenil. Tenim per una part la generació, com s'ha dit moltes vegades, millor preparada de la història, generació que sí de la universitat, que té una, inclús 2 carreres, màsters, postgraus i tot el que vulguis afegir, i per una altra banda tenim, com s'ha dit també anteriorment, la generació de tots aquests estudiants que van decidir en un moment donat abandonar els seus estudis i anar a treballar en un sector que els donava diners fàcils i no sabien per a quant de temps. Ens hem donat compte que el temps s'ha acabat i que ara es troben en un mercat laboral que no té acollida per a ells i que no tenen els seus estudis finalitzats. És una problemàtica que caldrà afrontar, jo estic esperançat amb el que pugui ser la reforma laboral, que tinc molt segur que té en compte tots aquests problemes que estem debatint avui, i també caldrà esperar el que serà la futura reforma del sistema educatiu, que sí que contempla lluitar contra tot el que és això de l'abandonament prematur de l'escola, millor dit, reduint el que és l'educació secundària a 3 anys i fent un curs a part que també pugui ser o d'FP o de batxillerat obligatori per a tots, per tal que els alumnes puguen decidir abans el seu itinerari educatiu i, per suposat, per tal de donar uns coneixements bàsics a l'hora de tota aquesta gent que decideix que vol començar ja amb la seva vida laboral, almenys que taste una miqueta el que és això de la formació professional i amb una miqueta de sort a veure si aconseguim que en lloc d'un siguin 3 i puguen aconseguir el que és acabar un FP de grau mitjà. Mentre arriba aquesta reforma educativa en la que treballa el govern, el més immediat és la reforma laboral que podria presentar-se demà o que s'aprovarà demà en el Consell de Ministres i que, pel que hem conegut pels mitjans de comunicació, el que ens han avançat és parlar d'un contracte específic per a joves que aniria acompanyat d'ajudes en les cotitzacions de l'empresa a la Seguretat Social i a l'IRPF, que tindria una duració de 2 anys i una indemnització inferior a 20 dies. El que sí que han descartat, sembla, és la implantació dels minijobs. Per cert, una enquesta dia que un alt percentatge de joves estarien dispostos a acceptar aquest tipus de contractes.
Com ho veieu vosaltres? Vos ho cregueu, aquestes enquestes? Bueno, jo sóc prou escèptic respecte a la reforma laboral. Primer perquè quan les coses anaven bé, quan en Espanya teníem un creixement econòmic molt alt, quan vivíem en aquesta bombolla, la taxa de temporalitat que afectava a molts dels joves que s'incorporaven al mercat de treball ja era en el millor dels casos del 33%. Vull dir que quan les coses ja anaven bé, nosaltres teníem una temporalitat molt alta. I precisament el que es tracta és això, d'acabar amb la temporalitat, i especialment que temporalitat o estabilitat en el treball no significa precarietat. Si hi ha una reforma laboral que vagi en aquest sentit, nosaltres la recolzarem, però molt ens temem que en la línia del que el Partit Popular entén per consens no podrem arribar a una reforma satisfactòria per a tots. Per què dic això? Perquè nosaltres en 2010 vam fer una reforma, és cert que una reforma molt dificultosa en la tramitació parlamentària, perquè el Partit Popular no la va recolzar, una reforma que al nostre president anterior li va costar una vaga general, però una reforma en la que el Partit Popular no va proposar cap mesura. En el tema de contractació ni en el tema de les bonificacions de les contractacions no vam sentir cap proposta del Partit Popular. Aleshores, molt ens temem que l'as que aleshores amagaven en la mànega el trauran ara, i això significarà especialment una reforma laboral que no compte amb el consens. Ens tindran al costat, i ho apuntava Alicia abans, per solucionar un dels drames que nosaltres pensem que té la societat, i és que nosaltres hem complit amb la primera part del contracte amb la societat, que era formar-nos, però la societat no està complint amb la segona part del contracte amb nosaltres, que era donar-nos una oportunitat a partir de la nostra formació. Tot el que siga incidir en aquest aspecte, en millorar aquest aspecte, ens tindran al costat, però molt ens temem que amb la implantació d'aquestes bonificacions o d'aquests tipus de contractes no anirem cap a una de les premisses que ha de tindre la nova reforma laboral, que és evitar la precarietat. Alicia. Bueno, estava pensant també, vull dir, abans, amb tot el que estàvem parlant del tema de les propostes, també pel fet d'incrementar els llocs de treball, un dels drames també que està succeint a la comarca, i això, per exemple, sí que seria una bona solució, és el tema del pagament per part de les institucions públiques a les empreses o a les associacions, que són realment les que al final tenen els empleats treballant per a ells. Sabeu que, per exemple, hi ha ajuntaments o el propi govern valencià, el propi estat, és a dir, tota la qüestió de l'externalització de serveis o pagaments a empreses externes s'està pagant no a 6 mesos, sinó a any i mig, fins i tot a 2 anys. Això ha implicat també que moltíssimes empreses hagin tingut que tancar, acomiadar treballadors, és a dir, possiblement també alleugerint o forçant també, o fent-se conscients que el pagament per part de les institucions públiques tallaria també tot aquest increment de l'atur, seria també una bona proposta per a començar a plantejar-se. Respecte al tema dels minijobs, a mi em sembla una falta de respecte total cap als joves, aquella invenció que no sé de quin cap il·luminat va eixir. Minijob és sinònim a explotació laboral, a veure si ho tenim clar. És a dir, com que una persona ultra preparada li vas a donar un treball de X temps amb X diners, clar que hi ha gent que està disposada a agafar aquests treballs, però si la gent el que vol és treballar. Vull dir, la gent quan vol treballar arriba a un punt que rebaixa molt el seu nivell d'exigència. El que no pot fer l'Estat és rebaixar el seu nivell d'exigència i la qualitat del treball que va oferir al jove. És a dir, jo entenc que una persona amb 25 anys vulgui treballar i aleshores li diran, xico, doncs mira, mitja jornada 500 euros i treballes, en veritat de mitja jornada, 48.000 hores, i la persona dirà, doncs sí, me vull independitzar de casa, vull fer no sé què, però és que això no és la solució. Vull dir, és el propi Estat el que ha de vetllar pel treball. És a dir, no es tracta tampoc amb la nova reforma laboral de facilitar la qüestió dels 2 anys amb els 20 dies, és a dir, nosaltres volem una inserció en el món laboral real, com la resta de la gent. No oblidem que la inserció en el món laboral per part dels joves és també qui va aportar econòmicament tota la qüestió dels pagaments de les pensions de la gent major, el tema de pagar tots els impostos que paguem, per exemple, la qüestió de la sanitat, per a que la puguem gaudir també tots, és a dir, moltes vegades estem maltractant, podríem dir-ne, a la població més activa que tenim, que és la joventut, molt preparada i molt activa, i això sembla que s'estem oblidant, és a dir, n'hi ha que donar, podríem dir-ne, pense que una major facilitat, i estic d'acord amb el que havia dit José Manuel també, per exemple, abans, el que presenta la reforma laboral sobre el tema de l'abaratiment del comiat del treballador, no crec que vagi a crear llocs de treball. El que crea llocs de treball és l'abaratiment de la contractació. És a dir, és que tu saps el que et costa contractar a una persona. Ara, per exemple, jo l'altre dia ho veia amb un exemple molt clar. Sabeu que amb el tema de la nova reforma laboral, el tema de les dones de la neteja a casa, segur que s'han de regularitzar totes. Això que molta gent tenia i pagava, s'han de regularitzar. Tu saps el que costa regularitzar un treballador de casa? Per a una persona, podríem dir-ne particular, pagar seguretat social, etc. És un dineral.
És a dir, si aquestes coses, per exemple, foren més barates, molta més gent realment acompliria el que legalment s'ha d'exigir, que és la contractació legal d'aquest tipus de persones, i no realment l'acomiadar-los, que és molt fàcil. O el que es va fer fa poc, que era regularitzar la situació dels becaris, perquè, per exemple... Per exemple, jo he pagat els diners de la Seguretat Social per a que em comptabilitzaren un any i mig que vaig estar de becari al departament de la universitat. Les pràctiques de becari no cotitzaven a la Seguretat Social i era un clamor que moltes empreses se n'estaven aprofitant a partir de les beques per a explotar laboralment a un treballador. Aleshores el que es fa ja és bonificar-les. Però això ha sigut també un tant una trampa, saps? Perquè hi ha hagut molta polèmica, jo he hagut de pagar 1.600 euros de la meva butxaca perquè pogués arribar a cotitzar el temps que jo havia estat com a becària. Jo m'he tingut que pagar de la meva butxaca el que se suposa que una empresa haurà pagat per mi a la Seguretat Social, per a que em comptabilitzaren els mesos que havia estat de becària. És a dir, m'han facilitat, podríem dir-ne, que tu els anys que havies estat com a becari es pogueres cotitzar, però t'has pagat tu de la butxaca la Seguretat Social, és a dir, que tampoc ha sigut... Però no tots els anys, a partir de 2009. Bé, jo ja fa molts anys que he deixat d'estudiar. Jo també. Per tant, els he hagut de pagar per poder comptabilitzar els mesos que vaig estar, estic dient que 1.600 euros, i aleshores tampoc és... Bé, jo ho agraeix, però ho he pagat. El cas és que, segons ha dit el president del govern, Mariano Rajoy, sembla que en la llei actual no es pot contractar als joves i que la reforma laboral ha de ser aprovada de manera immediata per a generar confiança també en això que es diu els mercats, per a que vegin que anem a fer alguna cosa en aquest sentit. Sí, caldrà esperar una miqueta a veure quins són els resultats que dona aquesta reforma laboral, però sí que contempla dues de les coses que s'han dit adés. Una és la de les bonificacions per a la contractació de la joventut, que és una cosa importantíssima. Si volem que els joves puguen inserir-se en el mercat laboral, deurem fomentar que les empreses tinguin algun tipus de motivació per tal de contractar-los. I una altra, la de no optar per això que s'ha anomenat els minijobs, perquè sí que encara que s'han trobat, inclús donaria per a fer un debat, jo crec que el tema dels minijobs donaria per a fer un debat en si mateix, perquè sí que és cert que n'hi ha gent que està en una situació que accepta qualsevol cosa i tu li proposes treballar mitja jornada a canvi de 400-500 euros i ho accepten però amb els braços oberts. No és la millor solució, però en temps de crisi n'hi ha molta gent que sí que pot acabar per acceptar aquest tipus de coses. De totes formes, no està contemplada en la futura reforma laboral i esperem, com he dit, caldrà esperar els resultats que ens donen. De tota manera, el propi Partit Popular és conscient que la reforma laboral que s'aprovarà demà li va ocasionar problemes, no? És a dir, el propi Rajoy va fer així una mena de declaració un poc en off, però que se va sentir que això me va costar una vaga general. Vull dir que també el propi partit és conscient. Sí, Rajoy va dir que són decisions molt dures. Que són decisions molt dures, molt bé, però s'han de prendre molt bé, però qui acaba pagant-les sempre? Doncs la població, és a dir, tota la qüestió de les retallades. Jo, per exemple, que ho estem vivint ara, amb el tema de l'educació i la sanitat, el tema de les retallades està sent una cosa sagnant, és a dir, és normal, és a dir, jo entenc que els governs esperen tot el que està passant, no? Ja sabien que la gent anava així al carrer. Jo no tinc fe, perquè no soc creient, jo tinc, diguem que esperança, però les solucions no van a ser tan fàcils, perquè mentre nosaltres podem plantejar totes les reformes laborals que vulguem. Per cert, respecte als minijobs, Alemanya, que sí que és cert que ja no està destruint ocupació, sinó que l'està general, me conten que en Alemanya moltíssims enginyers ben preparats estan treballant amb sous molt precaris. Vull dir que Alemanya està generant també treball amb unes condicions ínfimes per al treballador. Així tots sabem pràcticament créixer en la nostra economia, però no és el camí que volem per al nostre país, perquè prou hem patit una estructura productiva molt deficient en els últims anys. Jo tinc fe, no, jo tinc més bé esperança en la reforma laboral, però ja dic que les xifres d'atur són terribles. En Gandia tenim 1.000 aturats més que en el juny de l'any passat. També he portat així les dades. I amb aquest model de creixement econòmic no podem continuar perquè anem a asfixiar-lo i seguir amunt. A banda amb grans esdeveniments o a banda amb fastos, el combinem amb un fet que jo crec que és terrible, que és ofegar als sectors productius, ofegar moltes indústries generadores d'ocupació, ofegar els drets de ciutadania amb retallades perquè pensem que l'únic problema és el dèficit. El que farem serà aliviar el dèficit, és cert, però seguir incrementant les xifres de desocupació perquè tallar el dèficit desboca l'atur i el president del Partit Popular i president del govern ja ha presagiat que amb uns retalls tan brutals en molts sectors que generen ocupació, com són la indústria cultural, la indústria de la dependència, que el Partit Popular directament els ha arraconat, combatent el dèficit el que estem fent és no combatre l'atur. I ja podem plantejar per això totes les reformes laborals que vulguem, mentre el mantra a solucionar imposat per Alemanya i imposat per Sarkozy siga tallar el dèficit.
Al igual que, per exemple, per a reduir el dèficit, el fet de pujar els impostos, per exemple, tampoc té que ajudar en ningú cas a la creació de llocs de treball. És a dir, tornes una altra vegada a matxacar realment a la classe mitjana, que és la que sustenta realment l'estat del benestar. Pregunta, és millor que ens diguen que n'hi ha brotes verdes o que ens diguen que en este 2012 l'atur pujarà i que ens hem d'afrontar a aquesta realitat perquè és la que ens ve al damunt? Jo crec que clarament és millor que ens diguin la realitat tal com és, encara que siga dur sentir-ho, però això dels brotes verdes s'ha demostrat que ha fracassat totalment i que ha generat més incomoditat cap a la població. I tal com estàvem parlant abans, és molt difícil amb unes polítiques pressupostàries que t'obliguen a complir amb uns objectius de dèficit posar en marxa polítiques actives d'ocupació. Si tenim Alemanya apretant per darrere que vol que reduïm el dèficit i nosaltres tenim que estar reajustant contínuament el nostre sistema, es fa verdaderament difícil dur a terme aquestes polítiques actives d'ocupació. No obstant això, jo ho entendria com les dues cares de la mateixa moneda. Espero que primer puguem aconseguir el que seria una millora del nostre sistema financer per a després ja començar a crear ocupació. Però, tal com ha dit el president del govern, això no serà al curt plaç, ni molt menys, sinó que serà una qüestió de mitjà a llarg plaç. Aleshores estàs demanant perdó al Partit Socialista per haver-los matxacat tant, no? Perquè esteu assumint el que diuen ells fa... Jo ni brotes verdes... Que era difícil, no? Vull dir, és que clar, estàs justificant... Ni brotes verdes amb el que es passava ni brotes verdes ni que em prenguen per tonto, perquè María Dolores de Cospedal va dir que el 21 de novembre s'acabava la crisi, estem a no sé què de febrer i no s'ha acabat. González Pons va dir que es crearien 3,5 milions d'empleos, suposa que per aquesta frase no l'han ficat de ministre. Vull dir que vull que em reconeguen la realitat, però tampoc vull que em prenguen per tonto. Ni lemes fàcils com soluciones ahora o ahora empleo o coses d'estes. Bueno, els eslògans els fan tots, no? Uns més que altres. Però a veure, mira, els eslògans tenen una raó de ser, i és que a la gent, no ens equivoquem, no ens agrada que ens diguin que les coses van mal. Això és psicologia pura. Jo no n'entenc, però és pura lògica. La gent major ho diu. Calma. La gent major, fins i tot que no tenia estudis, a ningú li agrada que li diguen que està mal i que les coses aniran pitjor. Però s'ha de dir, perquè estàs creant unes falses expectatives i unes falses idees en la població que després podríem dir que el bac és encara més gran i el desengany que s'emporta la gent és encara més gran. I ahí és on ve tota la qüestió de la desconfiança que està creant la classe política. No és una altra que la gent està observant que les coses que s'estan dient no s'estan complint, no és que no s'estiguen complint, és que són totalment al contrari del que estan dient. No, que no se corresponen amb la realitat. No se corresponen amb la realitat i d'ahí ve tot un seguit. Si voleu de la desconfiança en la classe política, parlem un altre dia, perquè donarà per a molt. Ens hem quedat sense temps. Vull agrair-vos la vostra presència en aquesta primera tertúlia de joves en Ventana a la Safor. Daniel Terrades, José Manuel Prieto i Alicia Izquierdo, gràcies als tres per haver-nos acompanyat. A tu. Moltes gràcies. Anem a fer ara una ullada, una activitat que tindrà lloc este proper dissabte que organitzen des de la Universitat Popular de Gandia. Es tracta d'aquesta sèrie de visites guiades que es fan a l'art públic de la ciutat de Gandia. La visita tindrà lloc este dissabte a les 10 del matí, amb eixida des de la plaça de l'Ajuntament, i podrem veure les obres d'Andreu Alfaro de la mà d'Irene Moreno, llicenciada en Belles Arts, que és la guia d'aquestes visites. Anem a veure-lo. La Universidad Popular de Gandía continúa con sus visitas guiadas por el arte público presente en nuestra ciudad, con el fin de acercarla a los ciudadanos. Esta vez, de la mano de la licenciada en Bellas Artes Irene Moreno, conoceremos las dos obras del veterano artista valenciano Andreu Alfaro en nuestra ciudad, la primera de ellas en la plaza del Ayuntamiento y la segunda al inicio del Paseo Marítimo Neptuno. Bien, pues la visita comenzará en esta escultura. Es una obra de Andreu Alfaro. Cada sábado lo que nosotros hacemos es trabajar sobre un autor. Entonces, dependiendo de si el autor tiene una, dos o más obras en nuestra ciudad, pues hacemos este recorrido. Comenzaremos por aquí, esta será la primera obra, y después nos desplazaremos a la rotonda del Club Náutico, que está en el Grau de la playa de Gandía, y visitaremos la segunda obra. Luego hablaremos de esa obra porque iremos hasta el Grau de Gandía a visitarla. Cuéntanos un poco ediciones anteriores de las visitas guiadas, si han tenido repercusión, si han tenido buena afluencia de público. Bueno, pues la verdad es que ha estado muy bien, porque el hecho de que el artista en ocasiones, siempre que sea posible, venga a la visita, nos acompañe, nos explique un poco cuáles son las intenciones que él tuvo al poner la obra o cuál es la historia misma de la obra, por qué ha llegado a este punto, cómo se realizó, todo eso tiene mucho interés y la gente está bastante interesada en este tipo de proyecto.
Han acudido bastantes personas, no se ha llegado a cubrir el total de las plazas, pero sobre unas 20 y algo personas están viniendo a las visitas. En este caso, en la obra de Andreu Alfaro, lo que trabajaremos será un poco cuál es el tipo de proyectos que él crea para realizar una obra en una ciudad, porque en este caso este autor hace como si dijéramos un estudio previo sobre la zona, el tipo de gente que vive, el tipo de edificios que hay alrededor, antes de construir una obra para un sitio en concreto. ¿Vale? Esta fue una de las primeras obras de arte abstracto que hubo en la ciudad de Gandía, por lo cual es bastante importante saber un poco la historia y por qué fue encargada y para qué se puso aquí. Y ahora Irene y yo, y también el cámara, nos vamos hasta el Grau de Gandía en busca de esa segunda obra de Alfaro. Pues esta que ven es la segunda obra de Alfaro que se visitará el próximo sábado 11 de febrero. Irene, cuéntanos un poco de ella. Pues esta es una obra bastante más reciente que Andreu Alfaro puso aquí. Es una obra que se titula Les Ones y es un homenaje a un poema de Ausiàs March. Y bien, pues acudiremos como segunda visita, como segunda parte de la visita, a verla, la estudiaremos y veremos un poco cómo fue el proyecto, cuándo se creó y cuál fue la motivación o la intención comunicativa del autor. Bueno, pues solo nos queda ahora invitar a toda la gente de Gandía y también de la comarca que quiera participar en estas visitas guiadas de la Universidad Popular. Sí, pues los que estén interesados que se apunten en la Universidad Popular, tienen que firmar una hoja de inscripción porque las plazas son limitadas y nada, pues antes del día 11 que acudan allí y se inscriban. La asistencia es libre y gratuita, pero las plazas son limitadas a 30 personas como máximo, así que los interesados en participar en esta visita guiada para conocer las obras del artista valenciano Andreu Alfaro en Gandía pueden apuntarse hasta mañana jueves en la misma sede de la Universidad Popular, en la Plaza Loreto número 4 de Gandía. Esta és una de les recomanacions que fem per a este proper cap de setmana. Anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Tenim uns anuncis espectaculars i tornem de seguida amb més coses en Ventana a la Safor.